Ei, molt bones a tots, benvinguts en el segon episodi de l'Europa Universalis, la partida que hem fet. Demano disculpes, perdó i tot el que vulgueu del primer episodi. Estava la música, ara ho he baixat tot al mínim. He deixat una miqueta el so d'ambient, les gavines, quan hi ha les batalles i tot això, perquè aviam, jugant tot en silenci és una miqueta avorriment i la veritat, sentir la meva veu no és gaire agradable. Bueno, pels que no veu enterar-vos massa en el primer vídeo, vam conquerir Navarra, vam construir quatre coses per aquí, Castell es va fotre pel mig, al final vam guanyar, Navarra era el nostre vassall, i vam dir que Castella la deixaria una miqueta a part, perquè a saber quina soldadesca deu tindre per aquí, i Portugal més de lo mateix. Ara que tenim, clar, que tenim aquests, tu què tens per aquí? Estan aliats amb Argel i Marroc, o sigui, això que dius, bien. Llavors, no sé què fer. Ho hem de tot juntar. Què tens per transportar? Això pot transportar o no? Una galera, bueno, no sé ni si pot transportar o no. Bueno, vam col·locar la capital a Barcelona, Rosselló, tenim... Oh, què fem? L'anem a per Anglaterra? Això és Anglaterra. No sé què fer. O sigui, ja intentarem diplomàcia amb França. Li sol·licitarem accés militar. O... Hòstia, no tinc ni idea ara, eh? Li declarem la guerra? No, no, hòstia, no, no, ells no, ells no, eh? Portugal ho accepta, no? No, mira, saps què et dic? Li declararem la guerra a Anglaterra. Pah! La Toscana ens ajudarà. Estan aliados con Austria i Portugal. És que serà una tocada de nassos com Portugal, perquè si es fica Portugal també es ficarà Castella. Com es fiqui Castella pel mig, cagada pastoret perquè aquests tenen un exèrcit de l'hòstia. Què faig? Bueno, potser... No, és que, clar, ha d'haver una guerra aquí, no, no pot ser que no hi hagi res. Sardenya... I si li declaro la guerra a Túnez... Què té Túnez d'aliats? Aliats... Aliats en Marroc. Somloia, Trípoli, Aragó, els otomans... I Bretanya? Tu què tens, Bretanya? És que Bretanya són amics, ara. Una aliança, va... Ah, no volen! Per què? Bueno, pues... Res que ajudi amb una miqueta de... Anem a sol·licitar accés militar... Deixarem adelantar una miqueta... Han acceptat... Vale, ara que han acceptat, crec que ara ja podrem... Ja podrem demanar una aliança. Encara no? Número de aliados de Gran Bretaña. Neutralidad con relación Fuerza de Marina de Aragón. ¿Qué pueden hacer? Petición de derechos de fundar flota en tus puertos. Bueno. Advertido por Inglaterra. O sea, Inglaterra la advertid. Bueno. Pues de manera derechos de flota. ¿Sí? Han decidido que sí. Aviam, no permite... No. Ala, li donem això. No sé el que era, perquè molts cops no hi ha això. Encara no tenen aliança. No volen l'aliança. Aviam, una pèrdua de base impositiva, una valència de base impositiva en Barcelona. Incremento de servidumbre... Ah, bueno, pues, aquí. Me diré que por esto perdiendo confianza en nuestro gobierno. Estem a zero d'estabilitat. Això no pot ser. Hòstia, i va, mira, li donaré una miqueta de diners, envio un obsequi, 12, 25, 50, 25, mira, 75 de ducats et donaré. Ara suposo que sí, no? Voldràs aliar-te? Hòstia, les coses que ets a... Encara no? Les coses que ets a fer per aliar-me, eh? Número d'aliats de gran poder per Bretanya. Mira, escolta, va
estafa, molt. Tenim prestigi o mala meva. Que malament de prestigi que estem. Bueno, què fem? No ho sé. Aviam. I si li declarem la guerra a l'estat pontifici, eh? Li demanem la guerra al papa. Contra qui està aliat? Hongria, Milán i Savoia. No tinc ni idea de qui són, però crec que anirà bé. Vale, li demanarem a França que ens deixi passar. Imponer la pau? Amb Inglaterra? No, no. Li demanarem que ens deixi passar. Solicitar el servei militar? Vale, sí, ens deixa. Vale, ens permet l'accés militar. Llavors el que farem serà anirem aquí, al Llenguadoc. I anirem a declarar la guerra a l'estat pontífex. I això també és estat pontífex? Sí. L'estat pontífex té Roma, naturalment, Romanya i Avinyó. Estat d'Avinyó. Foix. Vale, pues mira, li declarem la guerra a l'estat aquest. Aviam, no crec que ens faci gran cosa. La Toscana, 5 assolts belli, menys 2 d'estabilitat. Ens anirem malament, però bueno, declarem la guerra. Defensa d'estabilitat, sí, ja ho sé, l'estabilitat. Ara sí que vagin a atacar. Les rebel·lions, fantàstic, o sigui, poder fora, això ho reduïm. Incentius, zero, vale, estem a zero. Crec que no tenim, vale, riesgo, vale, està fora. Fantàstic. Encara no podem, no, està tot correcte, tot correcte, tot correcte. Vale, pues tornem a això. Hemos fracasado recibiendo los siguientes efectos. Una ganancia, una ganancia. Vale. Que sí, que prestigio malamente. Aviam. No em deixa conquerir? Si estic en l'estat pontífic, no? O sigui, el vull conquerir, no? Aviam. No pot ser, o sigui, estic en guerra amb l'estat pontífic, no... No entenc, o sigui... Aviam, jo li vull declarar... Li estic declarant la guerra a l'estat pontífic. És que no... Ara sí, no? Ara sí, estat pontífic. Navarra. Vale, o sigui, vaig bé, no? No entenc per què no em conqueria... Aviam. Ara sí, ara. Cachin nena. Vale, pues no estem malament, vale. Lo que passa, quin estat... Sí, contra qui estava la guerra? Amb Milán i Savoia. Que vés a saber on està Milán i Savoia. Bueno, Milán sí, però Savoia? Ah, mira, Savoia són aquests. Contra aquest i contra aquest. Bé, estan una miqueta lluny. No està malament, aviam. Bueno, tallaré aquí un moment, aviam si... Fins que tinguem més... Més això. Bueno, pues ja tenim el 0% ja, o sigui que en un ratet ja posarem això. El, com es deia això? Savoia, no? Savoia s'ha ficat a conquerir per aquí. La veritat, això és la Toscana. És un dels meus aliats, però... No tinc soldats com per enviar. Jo ja he perdut a dos amb el setge. Crec que quan intenti ficar la pau ja ficaran això. També, si recordeu, estava aliat amb Portugal, doncs ara Portugal em demana ajuda perquè li ha declarat la guerra a aquests dos d'aquí. O sigui, li ha declarat la guerra a Argel i al Marroc. Però, com que no tinc vaixells suficients com per enviar la meva flota, desgraciadament no podré ajudar-los a no ser que ells conquereixi Granada, que ja l'estan conquerint ells, però bueno. Bueno, però que no... Possibles rebel·lions... Possibles rebel·lions està aquí, però això no és meu. Després, aviam, alguna missió... Mira, acumular diners. 10 de prestigi. Mira, ens anirà bé acumular una miqueta de diners.
Per a missió. Tenim el Papa, aviam. El Papa, doncs mira, enviarem. Aquí li donarem, un a tu, i aquest, i aquest, a tu. I quan tingui un altre, i així tindrem tres papes que ens apoyaran. Bueno, tres intents de papa que ens apoyaran. Què passa si ens apoyen molts papes? Que llavors tindrem nosaltres el papat, o sigui, ja no serà l'estat pontífic. O sigui, l'estat pontífic serà el mateix, però el papa serà com el nostre papa, i, ui, i llavors pues, podrem declarar la guerra o declarar fer una cruzada als estats que no siguin... Aviam, un moment. Pausa. Als estats que no siguin de... No, aquí. Els estats que no siguin del catolicisme, per exemple, en aquest cas l'islamisme, i sembla que no hi ha cap més religió més, ja anirem descobrint més, o sigui que... Quants soldades que hi ha per aquí, mare meva. Mira, saps què et dic? Per fer un acte de presència, i llavors anirem aquí. Aquí. Fem acte de presència almenys, que vingui, que vegin que anem i ja està. Bueno, tornem a la nostra batalla, tenim ja un 28%, però no hi és suficient, mira, 35% ja. És que no em vull arriscar perquè molts cops m'han guanyat estats que tenia un 35% i he perdut i fa molta ràbia perquè t'has d'estar molt temps. Bueno, ara en aquest cas perquè no és un estat prou gaire gran, llavors els soldats no venen a atacar. Veus? Mira, ja està. Hala. Molt bé. Anem a provar. Anem a ficar pau. Pau, que jo vull a Avignon i Romana. Oh, però no volen. Ah, és que estem a un 0% amb l'estat pontífic. Pues... Què fem? Aviam, anem a conquerir Niza. Ai, calla, que Provença no em deixa... Aviam, senyora Provença, sol·licitar accés militar, correcte. Dóna'm accés militar, fantàstic. Aviam. Així, perfecte. Anem a conquerir Niza. Aviam, què més? Què és això? Què dius? Túnez, m'està conquerint Túnez. Què dius? No, anem a fotre cap pau amb el Marroc. Així és que això... Amb el Marroc, sí, anem a ficar la pau, vull ficar pau, pedir la pau. No hi ha diplomàtics que enviar. Es caso amb l'olla. 5 dies, 4, 3, 2, 1... Vale, ara sí, pedir la paz. Alto, jo et concedeixo la derrota. Vale, pues... Què dius? Al igual et dono... No. Mira, et concedeixo conceder derrota. Accepto de la derrota, tio. Mira, si vols pago més diners. Anda ja, nen. Sí, home. Ala. Aviam. Vale. Concedeixo la derrota. Pago ducat, si vols. Pago. Mira, puc pagar fins a 81. Ai. Uf, afirmatiu 25. Mare meva, tio. Però... Uf. Vinga, va. Concedeixo la derrota. Anul·laré l'aliança amb Portugal. No, això no fa res. Liberar nacions. No, vull cancel·lar vassallos. No. El Rosselló a Foix. No. T'hauré de donar Messina a sobre. Va, tio, t'estic donant de tot. Un l'olla ja. On està el meu vaixell? Aquí. Ja que tu vens a atacar, doncs jo no et deixaré.
no et deixaré que vinguis a tocar els nassos, o sigui, no et deixaré marxar directament. Ai, mare meva. Ara conquerí... Bueno, començo el setge amb Niza. Veiem que... Què fem això? Bé. Ai, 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 mare meva, mare meva. No està el meu vaixell. La corrupció és el factor més comú a la vida. Test d'inflació, mira, prefereixo test d'inflació que perdre un d'estabilitat perquè... Hòstia, mare meva. Vale, ja està aquí arribant. És que em fa... És que no teniu diplomàcia, que, ja veuràs, que no tindran permís per entrar. Hola, mare meva. Ah, vale, ja tenen l'accés militar, o sigui... Teniu accés militar, per què no em vens a ajudar, tio? És que no pols. Per què? Vale, he perdut una batalla, fantàstic, fantàstic. O sigui, no tinc cap vaixell. Guai. Hòstia, tio, en sèrio? Estan... Bueno, és que anem guanyant, però... No l'accepta, no ho accepten. Aviam, sugerir oferta. Vale, no accepta. Vale, sugerir oferta. Aragón anul·larà tots els tractats amb Portugal. Vale, això ho accepto. Aragón pagarà, vale, em quedaré. En ningú cas us veli. Menys 3 de prestigio. Anda, home, aquest moment, tio. 135. Anul·lar els tratats. Portugal. I si en comptes, mira. Et trec Hongria. I et trec això, no. Ah, o sigui, menys... Sugerir oferta. Anul·lar tots els tratats amb Portugal, vale? Ningú que s'ho esvelis, vale? És que... Vale, sí. Ho accepto. Bueno, almenys ja hem ficat la pau, o sigui, ja hem acabat amb això, i ara em falta amb... Guerra amb l'estat pontifix. Mare meva, mare meva, mare meva! Bueno, ficaré pausa i... Bueno, ja anem per un 14%, no ha canviat gaire. L'estat pontifix ha acceptat amb Toscana. Vale, o sigui, llavors ara com ho tenim? Pausa. O sigui, la Toscana ja no... Estava liada amb nosaltres, no? La Toscana, sí. Però bueno. Bueno, com es diu ara? Nàpols està agafant Roma. I ara està atacant... I ara està atacant Romanya. Amb l'estat pontifix, però veig que no... No va gaire bé. Jo segueixo amb el meu amb Niza. Tenim un 14%. Si, aviam si podem ficar la pau. O sigui, Avinyó me la dona, però l'altra... Té puesto... No sé si, províncies. Ah, perquè Roma és la capital, no? Vale, Roma la capital és sempre l'última en caure. Anul·lar els tratats... ja ho veus. D'Aragón Vassallo. No ho accepten ni a la de 3. Vale, o sigui, l'hem de conquerir encara més perquè accepti. O sigui, l'hem de tindre entre les cordes. Allà, allà el papat. Allà el papat. Ho fica aquí. Aquí, perfecte. Està bé, està bé. El fiquem aquí. Aquí i aquí. O sigui, amb 3 intents de... que són de papa ja anirem bé. Nàpols ha perdut. Tu qui ets? Savoia. Savoia està intentant conquerir la capital de Nàpols. Ai, molt bé. Mare meva. Jo aviam si puc intentar. 21%. Va, vinga, ràpid. Tenim un intent de missió. Mejorar relacions con Francia. Arribar és una amenaça.
Merda, no me envío mensajes. Vale. Bueno, perdona la interrupción. Aviam, l'estat pontifix m'envia una pedida de paz. ¿Hemos recibido? No, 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 no. Aviam, en França la tenim més o menys aliada, o sigui, menys 47, això està malament. O sigui, bastant malament. Bueno, continuem, aviam. Ara amb Cuneo, eh? Cuneo, eh? Cuneo, sí. Aviam, això, Nàpols, va més o menys. Aquí tenim un de Savoia, Sabavoyense. Què més, què més, què més? Aviam, Nàpols està reconquerint la seva capital, no està malament. Té aquí un Savoyense per aquí tocant la Sibolla. Què dius? No, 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 no. Ai, pensava que s'havia ficat a França enmig ara, i no, no. Crec que quan conquereixis, que estem un 13%, hauria de ser una miqueta més. Ah, sí, bueno, clar, he enviat un diplomàtic per millorar les relacions amb França. Destitueix el diplomàtic. Més o menys ara França està així, així, o sigui, som amics, però no me toques. Aviam, què més? És que sí. Hòstia, ara està el pontifix, està... Mare meva. Aviam, vale, anem a ficar a Pau, va. Anem a ficar a Pau, perquè... Alto. Jo vull Avinyó. I no em deixa. No, no vull que es converteixi en vassallo, no? Ah, ara sí. I si em dones Niza? No, Niza no, Niza no cola. Vale. Els apunyis es dirà Avinyó, Aragó, vale. A Paz costarà 50 de poder diplomàtic. En ningú cas us vegi, Aragó guanyarà 12 prestigi. I augment de la infàmia en 7. Costarà 50 de poder diplomàtic, de la inflexió d'Aragó. Pues, d'acord. Avinyó és nostra. Ara li col·locarem esto. Li col·locarem fer un centre. Ai, no podem fer un centre. Llavors què fem? Li donem l'estat a França. És que ens anirà bé perquè aviam vender província. França està en guerra. Contra qui està en guerra? En Provença. Provença és nostra, no? També. És que ara no me'n recordo si Provença és nostra. On està Provença? Provença és això, no? Això és la Toscana. Nàpols, Provença... Ah, està aquí en guerra amb Provença, mira, ja deia jo. Escolta, pues, per què no ens aliem? O sigui, Provença, mira, li declaro la guerra. Li he declarat la guerra a Provença, llavors jo el que faig és... Una coalició contra ells, eh? Una coalició contra Provença. Si algun membre de la coalició va a la guerra contra Provença, tots els membres de la coalició... Mira. Perfecte. Hem fet una coalició. I, sense que us veli, és que Provença... Provença és només això, no? És que... Que tonta França, o sigui... Està en guerra amb Provença... Hacer la gloria. O sigui, aviam, està en guerra amb Provença, Lorena i Milán. Pues jo li declaro la guerra a Provença, escolta. Li declaro la guerra, estic a menys 3 d'estabilitat, o sigui, més fatal impossible. Intentaré evitar independència d'Avinyó. Insel·lecció, ah! Trato severo Avinyón, vale, perfecte. Amb això em donarà temps per poder conquerir una miqueta Avinyón, però és que no, no puc fer, o sigui, no la puc fer centre. Fa una miqueta de ràbia. Aviam, ficaré Provença, vale. Sí, li declaro la... És que està... Provença i Lorena. Aviam, què tal va? Estem a 0 a 0. Però jo li vull declarar... Ah, perquè haig d'anar... Vale, és un rotllo això. Haig d'anar primer al meu país i després
Ahora me toca, merda. Bueno, doncs, seguim. A Provença, vale, ja estic conquerint. Assetjant Provença. França va amb la seva guerra. Provença, Lorena i Milan. Lorena? On està Lorena? Lorena. No sé quina... No sé on està Lorena. Hòstia, Venècia, com mola, no? De tot això, Venècia. Bueno, seguim amb lo nostre. Anem a donar-li, vale, això està bé, vale, no hi ha res més. Vale, seguim assetjant per al vídeo, que si no dura, mai, dura molt. Bueno, ara mateix ja tenim a un 14%, acaba de canviar ara mateix. I crec que estic per donar-li a Avinyó i Provença, estic per donar-li a França per aconseguir que sigui la nostra aliada. Perquè, com veieu, estem fatal amb ell. Allà em posa la pau? No, és que no em deixa. Mare meva. El que li faré és vendre... Li vendré la província? Mira, ja estem. Crec que li vendré aquestes dues províncies, perquè això és una cosa que li tocarà l'alma. Aviam. No, però jo... Collons, cullera, perdó. Vale, diplomàcia, vale, jo vull. Collone. Vale. D'Aragó en vassallo, aviam. Provença es convertirà en Aragó. I no em deixa, vale. Bueno, mira, no està malament. Anjou. Vale, renunciar a Anjou, no, però... Uf, aviam. Lorena... Deixa de ser un vassall de Provença... Bar a l'estat sobirà, no. Anul·lar tots els tractats amb Hongria, no. D'Aragó, vassallo. Conceder derrota. I pago una miqueta, no? Que vull peles. Ah, només em deixes 18? Vale, pues sí, mira, escolta. Hi ha algú més? Que vull algú? En Jou? Vale, en Jou la deixarà anar. Lorena fora. Vale, aquí ja no em deixa. Si li dones l'estat al bar, vale, perfecte. Vale, doncs així està bé. Ale. Ala, ja hem fet la pau. Ja hem acabat, mira, tornarem el d'això aquí. Tu, França, continua... Mira, França ja no està en guerra. El que li farem serà, ara li vendrem a Avinyó. Li vendrem a Avinyó. Aviam què ens dona... És que... Sí, ens dona... Aviam. No la vol, no la vol. Ah, vale, perquè li venc per 400. No la vol, no la vol. Te la dono gratis. Vale, gratis sí, no? 20, 40... Vale, pues mira, per... Hosti, li estic venent a Avignon, o sigui, la comarca d'Avignon, a França, per 40 de ducados. Hosti, mare meva... Vale, va, sí. Per vostè. Vale. I, vale, tenim 1542, pues... Tenim, vale, 3, 2, 1, dies lliures, vale. Enviar diplomàtic, ja arribarà l'11 de febrer. 11 de febrer. 11 de febrer, 11 de febrer, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Vale. Enviar a millorar la relació. I ja està. I senyors, pues la guerra amb el papat, amb l'estat pontifici o pontifix, hem acabat la guerra, crec que hem guanyat bé, i ara crec que estaré uns quants anyets amb... Estem al 55, doncs mira, ara deixaré 10 anys, no tocaré res, només em beneficiaré de diners i estabilitat i tot. I nois, pues fins al tercer episodi. Si voleu que faci alguna conquesta d'aquestes rares, intentaré saber alguna cosa. França està expandint molt, estaria bo tindre-la com a aliada, perquè Castella, com que no. Després, per aquí intentarem atacar, perquè pues si no, Foix estaria bé. Oh, Anglaterra té això. Li podria dedicar la guerra a Anglaterra, i així podia obtenir tot això. Aviam si li declarem la guerra.
aviam, declara la guerra. La Toscana ens vindrà a buscar. Sí, intentem negociar. Està, vale. Bueno, no està malament. Però bueno, pues aquí acabaré el vídeo. L'episodi d'avui potser durarà una miqueta massa. Ens veiem al tercer episodi. Recordeu, si voleu millorar, que millori alguna cosa, el so, no sé, coses que faci, consells per conquestes, allà vosaltres i adeu.